Bé, vam tenir ocasions al final per emportar-nos els 3 punts, és veritat que ells també en van tenir, va ser un partit molt igualat i qualsevol dels dos haguéssim pogut emportar el partit. Al final sí que tenim una ocasió que malauradament va anar al pal, però bones sensacions perquè vam competir bé, però clar, ens hauria agradat marxar amb els 3 punts. Bé, som una família dins del camp i fora, vull dir, anem tots a una i quan guanyem, guanyem tots i quan perdem, perdem tots. Estem tots units i anem tots a una. Crec que la clau és això. Supercontent d'estar aquí i cada vegada més i amb objectius ambiciosos. S'acosta la Copa, la nostra estrena a la Copa. Què et sembla? Bé, un partit també a la UE, que també s'hi jugarà tot allà, i a un partit són 90 minuts, pot passar de tot, però intentarem donar-ho tot per passar ronda i aconseguir arribar a la final.